Les franqueses ha celebrat aquest dimarts sí el primer ple telemàtic de la història de la vila, després de la suspensió del que s'havia programat fa uns dies. Una sessió que ha servit per aprovar una modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana en l'àmbit del sector N. El punt ha comptat amb els vots a favor de l'equip de govern de Junts i el Partit Socialista, a més de Ciutadans, mentre que Imagina, Esquerra en Comú ha votat en contra i la CUP no ha assistit al ple. El canvi vol donar resposta a una sentència de fa gairebé un any del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que estimava parcialment el recurs d'un propietari afectat i que va suposar aturar la reparcel·lació del sector. El tribunal destacava que el traçat del vial paral·lel a la carretera de Cardedeu no pot estar inclòs dins el pla general i que el que ha de marcar els traçats dels vials i els seus enllaços ha de ser els plans parcials de cada sector. L'alcalde Francesc Colomer ha insistit que al municipi li falta sòl industrial per generar riquesa, una característica que assegura tindrà amb el desenvolupament del sector N. També ha defensat que de 50 propietaris només hi ha contenciosos amb 3. Des de l'oposició, Imma Ortega, d'Imagina, ha retret que el sector N encara té pendents alguns contenciosos i ha criticat que amb aquesta decisió s'obre la porta a fer el mateix amb qualsevol altre pla parcial. El ple també ha servit perquè els regidors expliquessin les seves actuacions amb la crisi del coronavirus.